Betes, fils i cotilles són alguns dels productes que es poden veure a la nova botiga Museu de Salàs de Pallars. Cisco Ferràs ha recreat una merceria perfumeria, el sisè establiment d'aquest peculiar conjunt que ens trasllada al sorgiment de les primeres marques i a la producció en cadena. Precisament, la merceria ens explica l'evolució de la moda femenina al llarg del segle XX. La, la merceria era una d'alguna manera, era els complements tèxtils, allò que necessitava la dona, doncs, per confeccionar la vestimenta, per tant, el món aquest de vetes i fils, de botons, i en aquest cas concret especialitzat una mica en cotilleria i en mitges. Aquest espai que s'obrirà al públic diumenge i que s'inclourà a la visita de la resta d'establiments museïtzats de Salàs també compta amb un racó especialitzat per a la perfumeria i l'envelliment de la dona a través dels productes de cosmètica. Un apartat és això, l'Olo amb les grans eh, marques de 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 perfum que bàsicament aquí a Espanya han segut tres, que és el triangle seria Gal Mirúrgia i puig, que apareixen al primer quart de, del segle XX i després tot el relacionat amb el món del maquillatge de la dona. A la merceria s'hi pot veure des de grans ampolles amb dosificador per vendre colònia a granel fins al disseny dels primers envasos de perfums individuals, passant per tins de cabell, capses de fils, vetes i botons de tots els colors i mesures i la primera publicitat relacionada amb aquests productes.